Bona nit. Roda de Berà és una població coneguda, sobretot per l'Arc de Triomf Romà, un dels monuments reconeguts per la UNESCO com a Patrimoni de la Humanitat. Però aquest municipi amaga altres tresors, i a un d'aquests tresors ens dediquem en el reportatge d'avui. Es tracta d'un museu petit, potser el més petit que haurem conegut a l'espai de vacances. És el Museu de l'Escriptor, tot un món de lletres i de lletraferits encabit en pocs metres quadrats. I més coses que ens descobreix ara Salvador Alsius. El Roc de Sant Gaietà és una urbanització que hi ha a la vora del mar, que té la forma del clàssic poblat típic, on hi tenen casa i venen a passar-hi l'estiu alguns personatges famosos, però no és ben bé això el que venim a buscar-hi, sinó més aviat un centre cívic. Un centre cívic que pertany a l'Ajuntament de Roda de Berà. L'Arc de Berà és molt a la vora d'aquí, que havia sigut la seu d'un club nàutic i que ara se'n diu el Centre Cívic de la Roca Foradada. Allotja dues exposicions permanents, dues propostes culturals molt diferents l'una de l'altra, però les dues prou interessants. Ja ho veurem. La primera d'aquestes propostes és el Museu de l'Escriptor, un museu realment petit, però molt substanciós i ple de curiositats. Ja en el vestíbul ens trobem amb la primera d'aquestes curiositats, una col·lecció de corbates. N'hi ha més de 60 i tenen en comú que els estampats hi duen motius literaris. Llibres, bíblies, mots encreuats, plomes, llapis i qui sap quantes coses més, totes elles relacionades amb aquest món de l'escriptura. El col·leccionista de corbates és aquest senyor, que es diu Abraham Méndez. Un nom que potser el sona perquè tal vegada han vist la seva firma en algun diari. I és que la seva especialitat durant molts anys va ser la d'inundar la premsa de cartes del director escrites per ell. Això li va valer l'any 90 l'homologació d'un rècord Guinness per haver escrit centenars de cartes al director a 55 publicacions diferents. Aquí hi ha el certificat de l'organització Guinness que acredita aquest rècord. Un rècord que ell mateix va polvoritzar al cap d'uns quants anys i que segurament encara no li ha pres ningú. Bé, a hores d'ara ja deuen haver endevinat que Abraham Méndez és, a més, l'ànima d'aquest museu, on hi ha més d'un miler d'objectes relacionats amb l'escriptura. Aquí, per exemple, una bona colla de gomes d'esborrar, de formes molt diverses. I a sota hi ha secants, que segurament hi ha molts nens que a hores d'ara ja no saben què és un secant. I també, naturalment, el que en podríem dir la joia del món de l'escriptura, que és la ploma, les plomes per escriure. Quan un escriptor escriu molt bé, diu que té bona ploma, encara que ho faci amb bolígraf o amb rotulador. Doncs bé, aquí hi ha, per exemple, plomes d'escriptors coneguts, com per exemple González Ledesma, guanyador d'un planeta, o Rosa Montero, Jaime Capmany, etc. I plomes de les que abans s'usaven per escriure, que segurament també hi ha molta gent que ja no sap o no recorda que el nom ve d'aquí, les plomes de les aus. I un record també per les màquines d'escriure, que a aquestes altures de la història ja són una peça de museu. Aquí en podem veure unes quantes. Per exemple, una Underwood, de les que havien usat els nostres besavis o els nostres avis. També hi ha uns quants models d'Hispano Olivetti i ens anem a fixar especialment en la de baix, que és la Lexicon 80. En aquesta s'havien fet els primers telenotícies i d'això ja n'estem celebrant 20 anys, oi? Bé, hem dit en començar que en aquest centre cultural hi havia dues exposicions permanents. L'altra, la segona, és una sorpresa d'aquelles que es troba de tant en tant anant per aquests mons. Es tracta d'una col·lecció particular, preciosa, d'un valor immens i em penso que molt desconeguda. Es tracta d'un conjunt d'escultures fetes per Salvador Dalí. Unes escultures en què els materials són metalls nobles, bàsicament plata daurada, però que tenen la particularitat que estan fetes amb el sistema de la cera perduda. És a dir, l'escultor, en aquest cas Dalí, fa la figura amb cera i amb això es fa un motlle que després es reomple amb el metall fos. L'escalfor desfà la cera i en queda només la figura com la veiem. En algunes d'aquestes diuen que s'hi poden distingir les empremtes dactilars de Dalí, que havien quedat marcades a la cera. Si aquestes escultures són aquí, és perquè les ha cedides qui era l'orfebre de Dalí, un català del Rosselló que es diu George Lavall.
I una cosa més per acabar. Al començament hem dit que érem al costat del mar i que d'aquest centre se'n deia de la Roca Foradada. És molt senzill explicar per què. Demà visitarem el Centre Aeri que la Fundació Parc Aeronàutic de Catalunya té a Vilanova i la Geltrú. Bona nit!